Muchas gracias. Aquí darrere teniu un grup vocal. Avui no hem pogut estar tots complets per raons personals, però ells són els desafinats que intenten no fer honor al seu nom. Intentem també amb el grup de músics, que tampoc hi som tots. Som un grup del barri de Gràcia, de Barcelona. La Gràcia més autèntica està aquí avui a Calella per una causa que és la segona vegada ja que venim i recolzem. I encantats de venir a moltes altres coses, i aquí també a Calella sempre ens agrada venir perquè som com a casa. Si en voleu, ho fem una altra, però ens l'heu de demanar, eh? Sí! Sí! Fàcil que sí, no? Ya que lo pedís. Sí, lo pedís. És un recull de cançons del català, del rock català més clàssic fins a l'actualitat, ja veureu, bueno, no, del català més clàssic, i ens ajudareu. D'acord? Doncs vinga, desafinats!